desembutucada de porreres. Pues volem transmetre un missatge d'alegria, de positivisme i de bon rotllo. En aquest moment tan delicat, la música ens ha d'acompanyar. Durant aquest temps de confinament, girar la música que ens ajudarà a oblidar la realitat. Escolta música, juga amb la música i queda't a casa. Porreres, ni se dinca, ni se trenca, ni se romp, ni se romprà. Tu pots. Junts podem. Quédate a casa.